L'Almacelles es va retrobar amb la victòria i ho va fer davant el Reus, que portava una bona dinàmica, però l'EFAC va acabar amb la seva ratxa. El 3-0 definitiu potser va ser una mica exagerat, ja que els reusencs van fer una primera part molt bona i fins i tot van tenir ocasions més clares al primer temps. Ha sido un partido muy igualado, realmente al final marcas gol y te decanta un poco más hacia tu favor, pero la verdad que sí, que ha sido un partido más igualado de lo que muestra el resultado. La primera meitat va ser molt igualada, però el Reus va saber crear diverses aproximacions clares que posaven en perill la porteria local. La primera de l'EFAC va ser aquesta d'Òscar Canadell, que no va poder definir. Després d'un joc molt disputat, l'Almacelles va aprofitar la gran ocasió per posar-se per davant amb aquest gol al minut 44, tot just abans del descans. A la represa, el Reus, amb el marcador en contra, no es va acabar de trobar còmode. En canvi, l'EFAC va poder marcar amb aquesta assistència d'Òscar Canadell. Finalment, un penal en contra dels tarragonins i l'expulsió del visitant van sentenciar el partit. Era una setmana complicada per a nosaltres, moltes baixes, problemes que afectaron a la plantilla anímicamente. La verdad que sabíamos que era una semana dura y bueno, han sacado la fuerza, la valentía contra el rival más difícil que probablemente nos podía tocar en estos momentos, que venía como embalado y como aviones. Amb aquests 3 punts, l'EFAC pren la quarta posició al Reus i suma 36 punts a la classificació.